Anem a fer un resum sobre el tema de treball i energia. I després us plantejaré 4 exercicis, que són el que farem avui. Per tant, el resum que farem ara és simplement per quedar-nos en l'essencial. De tal manera que el tema de treball i energia comença així. El primer que tenim que saber és que el concepte de treball o el concepte d'energia és un concepte físic. Jo ara estic fent una mica com un repàs perquè suposadament això hauria de quedar gravat. Llavors, sabem que una força és un agent extern, que actua sobre un cos. Això és important saber, no? La idea aquesta és un agent extern que si actua sobre un cos, o que al actuar sobre un cos, i això és important, provoca una acceleració, provoca un canvi en la seva velocitat. Així, diguéssim, en resum, no? El qual implica, un canvi implica una acceleració. Això és el primer que ha de quedar clar. I això d'on ve? Tu no estaves, però tu sí. De quina llei de Newton ve, això? De la segona, quasi. Sí, n'hi ha 3, doncs la més important sempre us he dit que és la segona. És aquesta. La força és igual a la massa per l'acceleració. Si sobre... recordeu-vos de si voleu qualsevol acrònim, però és FMA. Si sobre un objecte que tindrà una massa, perquè tots els objectes, per el mer fet d'existir, en principi, tenen una característica que es diu massa. Llavors, que no és el pes, és la massa. Llavors, si sobre un cos de massa m actua una força, provoca una acceleració A. O, dit d'altra manera, si un cos experimenta una acceleració A, és perquè ha actuat una força, F. I una acceleració només és un canvi de velocitat. Està parat i comença a moure's, està movent-se i s'atura, o canvia, diguéssim, la seva direcció. Per tant, aquesta és la idea, no? I, per tant, a partir d'aquest concepte és quan definim treball, que no té res a veure en el treball en la vida real. Treball, que en anglès és work, i per això utilitzem la lletra aquesta, d'acord? El treball què és? El treball que fa una força que efectua una força F sobre un objecte, desplaçant-lo, un objecte que és desplaçat una distància, increment de x, una distància, el treball és la força per increment de x, d'acord? L'x també és un vector, per el cosseno de l'angle que formen. La força i... És a dir, l'important d'això és que penseu que el que fa treball és el que provoca desplaçament. El que fa treball és el que provoca desplaçament. I no solament això, sinó que segons aquesta definició, un treball pot ser negatiu, perquè el cosseno pot variar entre 1 i menys 1. Depenent de l'angle. Si és 0, l'angle, el cosseno de 0 és 1, i llavors seria f per increment de x. Si fa 90 graus, el cosseno de 90 és 0, per tant no hi ha treball. I si és 180, cosseno de 180 és menys 1, per tant el treball és negatiu. O sigui que això, d'alguna manera, el treball té aquesta característica. Si ho mirem, d'acord?
Si ho mirem gràficament, no? Podem representar aquest objecte que passa d'aquí a aquí, miro per no equivocar-me, i llavors aquí hi ha un increment, d'acord, de x. La posició, d'acord, ha canviat d'aquí a aquí. I si sobre aquest objecte actua una força F, llavors la que actua en la direcció del moviment seria F sub x. Això seria un angle alfa i aquesta és F sub y. Sí? Llavors, el treball que s'ha efectuat o necessari per a moure aquest cos des d'aquí fins aquí seria F, d'acord, sub x per increment de x. Aquest és el que fa realment el treball, perquè és la que està en aquesta direcció. Per tant, si volguéssim calcular f de x, que seria f per el cosseno d'alfa, que això seria f de x per increment de x. D'acord? Aquesta seria el que definiria el treball. Aquesta és la idea. Per tant, és el que us dic, FI fa treball? No, perquè aquest angle, aquesta FI, quin angle fa en increment de x? 90. I 90, coseno de 90 és 0. Llavors, si una força, que és el que us deia l'altre dia, si tu apliques una força sobre una paret però no l'estàs desplaçant, el pots posar a suar, però no estàs provocant un desplaçament i per tant no estàs fent treball des d'un punt de vista físic. Des d'un punt de vista de la vida quotidiana sí, perquè estàs aguantant la paret i potser t'haurien de pagar per això. Però des d'un punt de vista físic, el concepte físic no efectues treball, no? Per tant, si alfa és igual a 90 graus, d'acord? Aquest alfa d'aquí, llavors el treball és igual a 0. Si alfa està entre 90 graus i 0, d'acord? Està entre 0 i 90 graus, el treball és positiu, i si alfa està menor que 180 graus, major que 90 graus, llavors el treball és negatiu. D'acord? Per tant, vist d'aquí pots deduir això, no? Que la normal, quan estem fent la força normal, no efectua treball, normalment, vull dir per cara als nostres exercicis. No efectua treball. Aquesta, vale? Bueno, concepte de treball està clar. Ara, següent pas. El que estem fent és un resum. El següent pas és la potència. D'acord? Potència. La potència és, jo faig un treball, o sigui, aplico una força, faig un desplaçament, però no és el mateix fer-ho en un segon que fer-ho en una hora. No? Llavors, aquesta mesura de quant temps trigo jo en fer un treball és la potència. Un motor més potent farà el mateix treball, en principi, que un motor menys potent en menys temps. No? És aquesta la idea. Llavors, la potència, per tant, és una ràtio, definida així, que seria el treball que s'ha efectuat i en quant de temps s'ha efectuat. De tal manera que el mateix treball efectuat en la meitat de temps és el doble de potència. Sí o no? Sí? Llavors, si mirem, hem dit que treball què és? És F, la F que estigui en el sentit d'increment de x, la F, en aquest cas seria F de x, la F que estigui en l'increment de x partit increment de t, no? Això seria el mateix que això, no? Sí? És el mateix. I què és increment de x partit increment de t? Distancia partido tiempo. What's that? Velocitat, no? La velocitat és la variació de la distància en el temps, no? Metres per segon. Vale, esto és del primer tema, Llavors això seria F per al mòdul de la velocitat, a la que es provoca aquest desplaçament. Té sentit. O sigui, si jo vaig a fer un desplaçament d'aquí a allà, d'aquesta cadira, d'acord? Jo, aplicant una força, la que sigui, faig aquest desplaçament.
i he trigat 4 segons. Molt bé. Doncs ara, si jo agafo i faig això i ho desplaço en un segon, he efectuat més potència, no? El treball és el mateix, perquè és força per distància, però aquí la potència requerida és més gran. Bé, doncs ja veieu que hi ha una relació en la velocitat en la que s'ha efectuat aquest desplaçament. Per tant, ahí tenim aquesta... I això simplement és per si en un moment determinat algun problema també ens ho pregunten, o ens donen la velocitat i diuen quin treball s'ha fet? Doncs mira, F per 1. Després, en aquest sentit també, no us he dit abans que el treball es mesurava en una unitat que eren els joules, i la potència es mesura en una unitat que són els watts. D'acord? Això ja ho sabeu de l'altre dia. Llavors, si definim per tant el treball com això d'efectuar una força i un desplaçament, podem pensar del treball que és capaç de desenvolupar un motor. El treball que és capaç de desenvolupar un motor, vam dir que com que el fregament entre les peces és impossible d'evitar, sempre hi havia un escalfament, i quan tu toques un motor que està en marxa, sempre s'escalfa. Llavors tindràs, diguéssim, sempre sobre el motor, el treball que és capaç de desenvolupar el motor, tindràs un treball útil, que és el que realment s'aprofita per fer el desplaçament, més un treball, diguéssim, perdut. En què es perdrà normalment el treball? O en què es perd el treball? En calor. Energia que se pierde. Llavors, quin és el rendiment del motor? Un rendiment d'un motor, per si us pregunten això. El rendiment del motor. El rendiment del motor, és una ràtio, el rendiment del motor com a molt pot ser 1, el 100%, no? Si no hi hagués, si fos un motor ideal, aquí això seria 0. Llavors, el rendiment del motor és el treball útil partit pel que, diguéssim, està generant, no? El que es converteix, per dir-ho d'alguna forma, en moviment, dividits en això. Llavors, si aquest i aquest són igual, ahí tenim un 1. Però normalment, com s'ha de complir aquesta igualtat, el treball útil sempre serà inferior a aquest. I per tant, aquí sempre trobarem un terme inferior a aquest. I per tant, trobarem un terme inferior a 1. Sempre. No? Imagina't, per exemple, que es perd un 10%. Considerem que el motor és capaç de fer un treball de 100 joules, no? Llavors, si fa de 100 joules, i aquí, si diuen que es perd un 10%, el treball útil seria 90 joules i es perdrien 10 joules en calor. No? Sí? La resta s'ha de perdre d'alguna manera, no desapareix. El treball útil que seria 90 dividit 100, és a dir, 0,9, un rendiment del 90%. Però el que no pot ser mai és que aquest sigui més gran que aquest. Sempre serà menor. Sí? Llavors, si us pregunten rendiment del motor, doncs heu d'intentar veure aquesta relació. Bien. El trabajo útil por el trabajo motor. Eso es. I l'altre és treball perdut en calor. En calor que es dissipa de diferents maneres, però sobretot en calor. Entonces aquí siempre va a ser la respuesta en tanto por ciento, ¿no? Sí, és o entre 0 i 1 o en tants per cent. O sigui, el 0,9 és el mateix que dir un 90%. Doncs hem definit potència, d'acord? I ara anem a mirar els dos conceptes que faltaven, que eren l'energia cinètica, l'energia potencial i després el tema de la conservació. Llavors, l'energia cinètica.
Ja sabeu, estic fent aquí, ja dic, el resum sense entrar en més detall, ja sabeu que l'energia es mesura també en junts. O sigui, que hi ha una equivalència en el treball. Anem a mirar-ho d'aquesta manera, hi ha una equivalència en el treball. Val? Llavors, l'energia és la capacitat de realitzar un treball, l'energia. Així, en abstracte, no? o en genèric, l'energia és la capacitat de realitzar un treball. Si ho penseu, no? És si ho pensem en la vida quotidiana, no? Llavors, quan tu dius, ui, em sento energètic, no? Et sents energètic, això significa que tens més capacitat de treballar, no? Per exemple, o de córrer, o d'hostiar algú. No sé, dona igual, però em refereixo que tu tens, relaciones, no? L'energia que sents en la capacitat de fer coses, no? D'actuar sobre el món. Vale? Per tant, l'energia és la capacitat de realitzar un treball. L'energia, però d'energies n'hi ha diverses, o sigui, podria ser energia química, no? De fet, un motor d'explosió va perquè la benzina té unes característiques que provoca una explosió. Val. I per tant, hi ha diferents tipus d'energia, l'energia nuclear, no? Nosaltres només parlem de dos, l'energia cinètica, que és la capacitat que té un objecte de generar un treball per el mero fet d'estar movent-se, per tenir una velocitat. Vale? Per tenir una velocitat, per aquesta característica és capaç de desenvolupar un treball. O sigui, ja és el que us dic, aquí si parlem de força per desplaçament, que és el treball, si jo li disparo una bala a la cadira, probablement la desplaçaré. No? A banda que es trencarà i tal, però bueno, es provocarà un desplaçament. Per tant, aquesta bala té una energia cinètica que el que fa precisament és provocar un treball. Llavors, això és l'energia cinètica. L'energia cinètica és la capacitat que té un objecte en moviment de realitzar un treball. Vale? És això, I aquí heu de tenir clar la següent idea. O sigui, imaginem-nos que tinc aquí una massa sobre la qual actua una força F i que passa d'estar en una posició 1 a una posició 2. Vale? I aquí hi ha, per tant, un increment de x, a distància. Vale? Si jo dic el treball d'anar del punt 1 al punt 2, què és? Pues la força aquesta que està actuant per l'increment de x, no? És el que, com que està actuant en el mateix sentit, doncs el coseno de 0 és 1, per tant, f per increment de x. Si recordeu, això ho heu de recordar, en el moviment, d'entrada, a l'actuar una força hi haurà una acceleració. Sí? Llavors estarem parlant d'un moviment rectilini uniformement accelerat, n'hi haurà una acceleració. Vale? I si recordeu, hi havia una equació en el moviment rectilini accelerat que era aquesta. Vale? Que era una que relacionava les velocitats i el temps i l'espai sense posar el temps, és a dir, la velocitat final menys la velocitat inicial al quadrat, o sigui, la velocitat final al quadrat menys la velocitat inicial al quadrat és igual a 2 per l'acceleració per la posició final menys la posició inicial. No sé si se'n recorda d'aquesta fórmula. No. Vale. Però aquesta fórmula era una que no hem utilitzat molt, però que està en el llibre, si la mireu, que és la de, precisament, el moviment rectilini uniformement accelerat. Vale. Si agafem aquesta fórmula, d'acord, podem dir, per tant, que l'acceleració, agafant aquesta fórmula, l'acceleració que serà igual? L'acceleració serà igual a v sub 2 al quadrat menys v sub 1 al quadrat partit el 2
per x sub 2 menys x sub 1, ¿no? Despejo la A de aquí, ¿vale? Vale, si despejo la A d'aquí, jo tinc que el treball de 1 a 2 és igual a F per increment de x és m per acceleració, la segona llei de Newton, per increment de x, no? Fuerza és igual a massa per acceleració. Vale. Llavors, de la mateixa manera que cometre d'allò, jo ara puc fer que m i substitueixo això d'aquí, aquí. Sí? No és molt interessant això, però és perquè es vegi, no? Llavors, i aquí què tindria? Menys v sub 1 al quadrat partit 2 per x2 menys x1, per increment de x. x2 menys x1 què és? Increment de x, no? Sí, no? És final menos inicial. Llavors, això i això se'n van, no? Sí, perquè és increment de x, te lo tengo arriba, lo tengo abajo, no? I, si mireu, això com ho puc escriure? Ho puc escriure com un mig de m per v sub 2 al quadrat menys v sub 1 al quadrat, no? Sí o no? Un mig de m, estic el 2, no? Un mig de m per v, perquè el denominador només en queda 2. Vale. I llavors aquí, si trac factor comú, és un mig de m per v sub 2 al quadrat més un mig o menys un mig de m per v sub 1 al quadrat. Vale, pues aquí què tinc? Tinc una expressió, aquesta, i aquesta, que està dient-me, o anem a dir que això és l'energia cinètica al final. I això és l'energia cinètica a l'inici. De tal manera que si jo ara dic, ho defineixo, això li dic energia cinètica, d'acord? Significa que si jo desplaço aplicant una força F a aquesta massa d'aquest punt a aquest punt, i dic que això és l'energia cinètica, tinc que aquí, que és V2, serà la velocitat que té aquesta partícula quan estigui en 2. I això serà la velocitat V1 que té aquesta partícula a l'inici, que podria ser 0. Per tant, jo el que estic dient és que el treball precisament és la variació d'energia cinètica. El treball de portar d'això d'aquí a aquí serà igual a l'energia cinètica en 2 menys l'energia cinètica en 1. ¿D'acord? Esto es lo que vimos el otro día. Lo únic que dic és, o sigui, al final lo únic que teniu que quedar-vos és que imagineu-vos que això està parat. Si està parat, quina és la velocitat inicial? La V1. 0. Llavors, per tant, l'energia cinètica 1 seria 0. Per tant, això seria 0. El treball seria l'energia cinètica que ha adquirit. El treball de desplaçar aplicant una força F d'aquí a aquí és l'energia cinètica que ha adquirit. Si ja en tenia d'energia cinètica, doncs la que ha adquirit per aquest treball és la que té al final menys la que tenia al principi. O sigui, si aquesta cadira ja està movent-se i jo li tinc un tir, llavors, i canvia la seva velocitat, l'energia que li ha produït la bala és la que té al final menys la que tenia al principi, perquè ja en tenia d'energia. En canvi, si està quieta, tot el moviment, diguéssim, que tingui la cadira serà deguda a l'impacte de la bala. És aquesta la idea. Per tant, us heu de quedar en aquest rotllo. I de la mateixa manera, per tant, l'increment d'energia cinètica, de la mateixa manera anem a mirar l'energia potencial, que ho tenia per aquí. L'energia potencial és la que us vaig dir que era deguda a que una partícula estava en una posició qualsevol dins d'un camp.
Vale? Val, llavors, energia potencial és la capacitat de realitzar un treball vale? De que un objecte de massa m, vale? un objecte, el que sigui, pel simple fet d'estar en un punt d'un camp. Que nosaltres, en aquest cas, el que farem serà el camp gravitatori. Vale? És el que us comentava, no? O sigui, simplement és que si jo tinc això aquí, com que estic dins d'un camp gravitatori, per el mero fet d'estar aquí, quan ho solte caurà. I al caure pot provocar, al pegar contra algo, no? un desplaçament, és susceptible de generar un treball. Vale, llavors, de la mateixa manera, si jo tinc aquí, aquí un punt 2 i un punt 1, i aquí hi ha un increment d'altura entre aquests dos punts. Aquest està a l'altura H2 i aquí està a l'altura H1. Hi ha un increment d'altura. Llavors, el treball necessari per aportar alguna cosa des d'aquí fins aquí, si vull posar alguna cosa d'aquí a aquí dalt, què serà? Doncs serà la força que fa falta fer. I quina força fa falta fer? Doncs si tinc aquí un objecte de massa m, per a poder pujar-lo d'aquí a aquí dalt he de vèncer la gravetat, no? Llavors seria m per g, no? El que jo he de fer per pujar-lo, per l'increment de i, per l'increment d'aquesta altura, d'acord? Per l'increment d'aquesta altura. Com que estic portant-lo des d'aquí fins aquí, estic oposant-me a la gravetat. Quin seria el coseno, diguéssim? O sigui, fixa't que en aquest cas la força va cap avall i el desplaçament va cap a dalt, no? En aquest cas, el que veiem abans. Per tant, quin angle forma això? 180 graus. Perquè, clar, jo estic ara oposant-me a la caiguda d'aquest objecte. Tinc un treball negatiu. Per tant, jo aquí el que tinc és menys mg per l'increment de i, que és h2 menys h1. No? L'increment de i, aquesta és h2, o increment de h, aquí li he dit increment de i, però és increment de h, si voleu. O sigui, xi, no? I aquí seria l'increment de h. Però, bueno, com estem en l'eix i, doncs li he dit increment de i. És la posició 2 menys la posició 1. Sí? Vale. Llavors, això que a què és igual? Doncs com abans tinc menys mgh2 més mgh1, no? Menos mg per h2, menos por menos es más, no? Llavors, que això seria igual a mgh1 menys mgh2. Lo pongo al revés. Llavors, això què és? El treball per aportar de 1 a 2, si a això li diem, a aquesta relació li diem energia potencial, sí, li diem així, com hem fet abans l'energia cinètica, doncs això què seria? L'energia potencial 1 menys l'energia potencial 2. D'acord? És a dir, abans era l'increment d'energia cinètica, aquí és el menys increment de l'energia potencial. Abans, en aquest, era
el treball era l'increment d'energia cinètica, l'increment, la final menys la inicial. Ara, en aquest, ho mirem i és menys increment, la inicial menys la final. D'acord? Bueno, vinga. Ens quedem en aquesta idea, d'acord? Ens quedem en aquesta idea, en la d'abans i en aquesta. Però al final el que teniu que pensar simplement és això, que treball i energia és el mateix i que si jo aquí el que he fet és un treball per pujar d'aquí a aquí. I per tant, quan tenia més energia? En el punt 1 o en el punt 2? Si ja lo dejo. En el punt 2 tindrà més energia que en el punt 1, no? I abans, la idea és aquesta, no us vull enredar més, però que simplement penseu que aquí el que estem fent és dir-li de diferents maneres a la mateixa cosa. L'últim punt estava en dir o en definir què era energia mecànica. I l'energia mecànica serà la cinètica més la potencial. Ja us he dit que n'hi ha química, n'hi ha nuclear, n'hi ha no sé què, no sé quantos, però aquí només parlem d'aquestes dos. Per tant, la EM serà l'energia cinètica més l'energia potencial que té un objecte en un moment determinat. Molt bé. Ara, el que tenim que veure és el tema de la conservació. De la conservació de l'energia. I ja estem acabant, I en això ja podríem fer els exercicis. Els objectes que es mouen i sobre ells actuen forces com ara el pes tenen energia cinètica i potencial. O sigui, qualsevol objecte de massa m, d'acord, que està en un moment determinat a una alçada h i que s'està movent a una velocitat, aquest objecte té una energia mecànica que és l'energia cinètica que té, un mig de la massa que tingui aquest objecte m per la velocitat a la que s'està movent, més això, per estar a una altura. Si aquest objecte després fa això, què estarà passant? Estarà disminuint la seva energia. Aquí cada vegada tindrà, en principi, podia ser que tingués menys velocitat, si està en l'aire i va frenant-se, perquè és una caiguda, llavors aniria perdent energia cinètica, potser en guanyés també mentre es cau, i aniria segur perdent energia potencial. Depenent de si n'hi ha aire o no hi ha aire. Però el cas és que l'energia aniria canviant sempre, i seria aquesta suma. Ja dic, depenent de el que ens digui el problema, hi haurà conservació o no. El treball que són susceptibles de fer aquests objectes que s'estan movent d'aquesta manera, al canviar d'una posició 1 a una posició 2, hem dit que en el cas de l'energia cinètica, el treball per anar de 1 a 2 serà l'energia cinètica 2 menys la 1. I hem dit que el treball per anar de 1 a 2 en el cas de l'energia potencial serà l'energia potencial 1 menys l'energia potencial 2. Aquí seria l'increment d'energia cinètica i aquí seria el menys increment d'energia potencial. Això és el que hem dit abans, per anar d'un punt a l'altre. Bien. Si diguéssim que el treball es conserva, o sigui, l'energia es conserva perquè no actua res de fora, no hi ha fregament ni res, llavors què tenim? Que el treball U2 per aquesta via és igual a l'altre, per ogrullada, Llavors, és a dir, que tenim que l'increment d'energia cinètica serà igual a menys l'increment d'energia potencial,
esta que está en negativo y la pongo allá. Y tengo las EP1 y EC1 en positivo. ¿Sí? Entonces tinc la suma de les EP1 i EC1 és igual a la suma de les F2 i EP2. Llavors, aquí l'únic que està dient-vos, bàsicament, és... A veure... L'únic que està dient-vos què és? Està dient-vos que si no hi ha una pèrdua d'energia, si no hi ha fregament, l'energia mecànica es conserva. O sigui, passa de ser cinètica a ser potencial, o de ser potencial a ser cinètica, però la suma es conserva. Aquesta és la idea. Si no hi ha fregament, nosaltres podrem dir que l'energia mecànica, la suma de cinètica i potencial, en un instant 1, serà la mateixa que l'energia mecànica en un instant 2 si no ha hagut fregament. Això, en teoria, no passa mai. Però en el problema diuen, no n'hi ha fregament, doncs has d'aplicar això. Vale? Sí? Uf, mare Déu, això es fa més llarg que una quaresma. De veritat, està clar o no està clar? Bueno, és aquesta la idea, que es conserva l'energia. Bueno, però no passarà això. Normalment no passarà això. Veus? Aquí sí que es mou. Vale. A veure. Ara perquè no m'ho queda... Perquè no sembla que va dalt. Ara, esto no lo puedo subir para arriba. Ara, no sé per què no apareixia. Vale. Llavors, per tant, l'energia d'un objecte, i això és important, que és el que acabem de dir, l'energia d'un objecte es manté invariable. Es manté invariable al llarg del seu recorregut sempre que sobre ell actuen el que es diuen forces conservatives. Que actuen forces conservatives. O sigui que el que està dient és forces que en un moment determinat, per exemple, la recuperació elàstica, no? O sigui, coses que en un moment determinat siguin capaces de convertir-se d'una cosa en l'altra. Al final, és simplement, la cosa és, hi ha fregament, si us diuen que hi ha fregament, o si us diuen específicament que hi ha una pèrdua, n'hi ha fregament? Vale, no es conserva. No hi ha fregament? Es conserva. I ja està. És aquesta la idea, cara als problemes. Llavors, per tant, en el cas que hi hagi fregament, el que hi haurà, podríem dir que hi haurà una degradació de l'energia. De l'energia mecànica. Això és el que passarà quan hi hagi un fregament. Llavors, si ens diuen que actua fricció, el que haurem de dir és que hi ha un treball degut a la força o al fregament, diguem-li, a la força de fregament. Que això què serà? Serà algo que s'oposi al moviment. Si s'oposa al moviment, el cosseno serà de quin angle? Allà, serà un treball negatiu. Llavors, aquí el que direm és que el treball de fregament serà, la força de fregament per a l'increment per el cosseno de 180. Per tant, serà menys la força de fregament
menys la força de fregament per l'increment de X. I això, diguéssim que aquesta pèrdua que hi hagi serà igual a l'energia mecànica final menys l'energia mecànica inicial. Vale? És a dir, si la força de fregament és 0, què passa? Doncs que jo poso això a l'altra banda i tinc que la inicial és igual a la final. No? Sí? Si jo aquí tinc que jo he dit és igual a EM final menys EM, bueno, EM2 menys EM1. Olín. Vale, vinga. EM2 menys EM1, no? Bien. Llavors, si dic això, què passa si la força de fregament és 0? Si això és 0, doncs M2 és igual a M1, no? Directament. Claro. Llavors, quan hi hagi fregament, el que passarà què és? Que jo tinc una pèrdua d'energia, no? Que s'ha d'anar en això. Llavors, el treball que s'haurà perdut en fregament serà l'energia mecànica 2 menys l'energia mecànica 1. Vale? Aquesta és la idea. L'energia que tinc al final menys la inicial. Per tant, el treball per fregament és igual a l'increment d'energia mecànica. Vale? Vale. Sí, si ho mireu, a veure si d'aquesta forma es veu millor, energia mecànica 1, mecànica 1, és igual a energia mecànica 2 menys treball per fregament. Igual així ho vegeu més clar. Si mireu d'aquesta manera, ja teníem una energia mecànica, no? I hi ha hagut una pèrdua en calor del fregament. Llavors, quina energia tindré en 2? Vale? Pues en 2 tindré perquè es conservi això, tindré que tindre aquesta diferència. No sé si es veu. Bueno, vale, sí, más o menos Sí, la diferencia es la resta de lo que está... Sí, sí, se pierde. Vale, después cuando vayamos a hacer el problema casi que lo puedes hacer intuitivamente. Vale, llavors, un percentatge, per tant, de l'energia mecànica dels objectes es perd sempre per fregament i es transforma en calor. Llavors, l'energia final hauria de ser menor que l'energia inicial. Vale? L'energia mecànica final hauria de ser menor que l'energia... Clar, si hi ha fregament, correcte. Si no, si és un sistema completament aïllat, és quan es conserva. Vale? Jo aquí estic pensant que me he equivocado. O no. Bueno, espero no haver-me equivocat. Ara no ho tinc clar. Espero no haver-me equivocat. Bé, esto. Tio, de veritat que no me'n surto, es queda així i aquí, si es veu una mica aquesta, ja la pujo, però quan no es veu aquesta... A on? Aquí? No. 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 Si jo ara, agafant-la de dalt, aquesta no, tinc que agafar-la de dalt. La que està seleccionada no, ha d'agafar-la de dalt. Normalment no fique tantes diapositives aquestes mai. Vale. Un percentatge, per tant, de l'energia mecànica dels objectes es perd sempre per fregament i es transforma en calor. Bueno. Per tant, l'energia mecànica final, això és el que jo no sé si ara ho he fet bé, té que ser menor que l'energia mecànica inicial
y esto es lo que ahora dudo. Vale, si no és un sistema aïllat, vale? Si hi ha fregament. Vale, llavors, això me lo salto, perquè això no té massa sentit, i després anem a fer els problemes que jo volia que féssim. Aquí havia posat el de la nena, aquesta que vam fer l'altre dia, que no sé si val la pena que el feu, el reviseu, però ara jo us posaré un problema aquí i l'hem d'intentar resoldre. Vale. Anem allà, problema, seria aquest. Veus? Ara ho faig així, tinc que agafar de la de dalt, ara sí. Bien. Problema, ara teniu que copiar. Apliquem una força horitzontal de 100 newtons sobre un carro de massa 30 quilograms. ¿De masa? 30 quilograms. D'acord? Que està situat sobre una superfície horitzontal, també. Vale. Si inicialment el carro portava una velocitat d'1 metre per segon, bueno, d'un metre per segon, determina la velocitat assolida pel carro als 10 segons i B, l'energia mecànica adquirida pel carro i el treball efectuat. La velocidad del carro A los 10 segundos. L'energia mecànica adquirida pel carro i el treball efectuat. Vale. Bien, aquí em sembla que hi haurà una cosa que no sabeu. Però probablement és el moment de dir-lo. Hi ha una fórmula que es van saltar en el tema anterior i que ara seria interessant. la velocidad adquirida por el carro y el... L'energia mecànica adquirida pel carro i el treball efectuat. Vale, llavors tenim aquí el carro. Tenim aquí un carro així. I apliquem una força de 100 newtons. D'acord? De tal manera que el carro, que té una massa de 30 quilos, d'acord? Acabarà canviant la seva velocitat, que li diem que té una velocitat inicial d'1 metre per segon. Llavors, per el mero fet d'aplicar una força, segons la llei de Newtons, això implica una acceleració, i l'acceleració implica un canvi de velocitat.
Això n'hi ha diverses formes de fer-ho, no? Perquè així d'entrada, i ara vaig a fer-ho no d'aquesta manera, dic perquè veure, aquesta força és la massa per l'acceleració, no? Per tant, jo aquí podria dir que l'acceleració que té és la força partit la massa, no? Sí? Això és la segona llei de Newton, Llavors, la força partit la massa què és? 100 dividit què? 30, no? No ho tinc fet aquí així, Llavors, 10 dividit entre 3 són 3,33 metres segon al quadrat, no? Sí? Gutxi gora vera. No? 10 entre 3? Sí o no? Sí o no? Henry, fas cara com de dir... o no? Sí, jo ara, o sigui, a mi el que m'està preguntant que és quina velocitat té en 10 segons, no? Vale. Sí, i tinc una velocitat inicial d'1 metre per segon, sí? Llavors, si jo sapigués quina acceleració porta, doncs aplicant les equacions de l'MRUA puc saber quina és la velocitat final, no? Sí? Vale. Com puc saber en un moment determinat quina acceleració porta? Doncs jo podria mirar-ho a partir d'aquesta fórmula. La força és igual a la massa per l'acceleració, sempre. Ley sagrada, tu. Llavors, sé la F? Sí. Sé la massa? Sí. Doncs despejo la A i em diu l'acceleració. 10 dividit entre 3, 3,3. Vale. Llavors, com que jo sé que és un MRUA, jo sé aquesta equació, no? Sí? I d'aquí jo puc agafar i dir, bueno, doncs la velocitat inicial és 1, no? L'acceleració és 3,33 i això és el temps que està, diguem-me, que el que vull calcular la velocitat és 10, no? Doncs llavors, si ho faig d'aquesta manera, què tinc? 33,3 per 10 són 33,3 més 1, 34,3 metres per segon. Sí? Vale, aquesta és una forma de fer-ho, que no ho havia fet així, perquè n'hi ha una altra manera de fer-ho que seria... O sigui, això contestaria la primera pregunta, la A, d'acord? Ja vegeu, és bastant immediat, o sigui, no n'hi ha... Però hi ha una altra fórmula que no vam veure, que de tota manera la dic aquí, que és l'impuls, que es diu, que és la força per l'increment de T, d'acord? I l'impuls és la variació de la quantitat de moviment. ¿Se recordeu de la quantitat de moviment? Què era la quantitat de moviment? M per V. Vale? La quantitat de moviment era això. Bueno, de fet, així. Era M per V, se'n recordeu? No. N'hi ha que estudiar una mica més. Jo, en un moment determinat, el que penso que podem fer és, acabar aquest tema de treball i energia, fer 2 sessions de repàs de tot el que hem vist. ¿Vale? Para això deixar-ho assentat. Y decir, bueno, si me preguntan cinemática, tú desde luego en dinámica no has visto res, o sea, será todo de nuevo. Sí, però tu sí que, si em pregunten dinàmica, més o menys ho sé contestar, i si tinc treballs que sortiran, de les 3 sortirà alguna cosa, ho tinc fet. I després el que ens falti, doncs ho mirarem de moviment harmònic simple i d'ones, que és l'altre que també pot sortir. Jo penso que hem d'anar començant a enfocar ja l'examen, perquè estem en març. Hem d'anar enfocant l'examen i hem d'anar assentant el que sabem. Això teníeu que saber-ho. Vale? Bueno, doncs no sabeu lo de l'impuls, però jo us ho dic ara, ja ho mirarem, és una altra manera de resoldre aquest problema. I jo tinc que l'impuls,
que és la força per el temps, és igual a la massa per la velocitat. Per la variació de la quantitat de moviment. És a dir, que l'impuls, que jo el puc calcular, què és l'impuls? En aquest cas, 100 per 10, no? Sí? Vale, això seria 1.000. D'acord? Doncs aquests 1.000, d'acord, serien igual a la quantitat d'increment, a l'increment de moviment, que és la massa per la velocitat final menys la massa per la velocitat inicial. És a dir, la massa per V2 menys V1. Vale? Això és... D'acord? Llavors, jo tinc que aquests 1.000 serien igual a la massa, que són 30, per la velocitat final, que no la sé, menys la velocitat inicial, que és 1. ¿No? ¿Sí? Bueno, pues si despejo d'aquí, la velocitat final en surt 34,3. Lo mateix, surt lo mateix. Ara surt el mateix. Vale? Aquesta és una altra manera de fer-ho. Però d'aquesta manera igual no sabeu fer-ho, però d'aquesta sí. D'aquesta teníeu que haver-ho sabut fer. Vale. I quina és ara la pregunta, això és la A, i la B, que és quina energia mecànica ha adquirit el carro i quin treball ha fet? Què havíem dit? Recordeu, punt 1, punt 2. En el punt 1 està a l'inici i el punt 2 és al cap de 10 segons, no? Vale, doncs havíem dit, i aquí hi ha variació d'energia potencial? No, perquè va per terra i al mateix nivell, no hi ha canvi d'altura, no? Què hi ha? Variació d'energia cinètica, només, no? Va a una velocitat y después va a otra. Hi ha variació d'energia cinètica. Quan hi ha canvi de velocitat és variació d'energia cinètica. Quan hi ha canvi d'altura és variació d'energia potencial. D'acord? En aquest cas no hi ha variació d'altura, per tant tota la variació que hi pugui haver d'energia és cinètica. Doncs el treball efectuat per anar de 1 a 2, com hem vist d'abans, és l'increment d'energia cinètica. Això és el que hem vist d'abans. Vale? En teoria. Llavors, això tinc aquí, i aquí m'està preguntant l'energia mecànica adquirida. No hi ha energia potencial, només n'hi ha energia cinètica. L'energia mecànica serà aquesta. Llavors, això serà igual a l'energia cinètica final menys l'energia cinètica inicial. ¿Sí? Variación de energía cinética. La final menos la inicial. ¿Vale? Ho sé tot. Sé la M, sé la velocitat final, que l'acabo de calcular, i sé la velocitat inicial. Això de fet és un mig de M per V2 menys V1, no? Que en el nostre cas M són 30, són 15, per la velocitat final són 34,3 menys 1, llavors són 15 per 33,3 i això dona, bueno, no sé el que dona. Ah, no, perdó, cuidado, que estamos liando. Això és al quadrat, Això és al quadrat. Llavors és això al quadrat i això al quadrat. Llavors aquí no. Vale, aquí és 15 per 34,3 al quadrat menys 1. I això ens dona, si ho tinc aquí, bueno, això ens dona 176,32,35 joules. Bueno, és simplement 17.632,35 joules. Vale? Bueno, això seria un problema tipus des que podien sortir. En un moment determinat podria ser una pregunta d'examen. Perfectament. Vale?
O sigui, aquí d'aquest problema, per ser una mica més clars, què és el que no s'entén? O sigui, que esto lo voy a colgar. Però bueno, i fins i tot si voleu això també us ho puc enviar ara per correu. Què és el que no s'entén d'aquí? Bueno, doncs fem una altra cosa. Quina hora és? 21, vale. Us poso el problema 2 i intenteu fer-lo vosaltres. Aquest 1, 2, 3, aquest. Us vaig a posar el problema 2. ¿Qué estás ensayando también? ¿Ensayando? No, estoy haciendo cualquier cosa. Ah, yo es que como el otro día ensayabas... Bueno, Chao, pues. vinga, fins ara. Vaig a posar l'altre. Ja he descobert el truquillo este. Vale, problema 2. Vale. Un motor puja a un ascensor, bueno, o fa pujar, o com ho diguin, de 300 quilos de massa, igual a 300 quilograms, fins a una altura de 10 metres. De 10 metres. D'acord? Vale. En 30 segons. Sí? Si el motor té una potència de 3.000 watts, calcula. El treball que fa el motor quan puja la caixa de l'ascensor amb velocitat constant. Vale. I la potència útil i el rendiment del motor. La potència útil i el rendiment del motor. Vale, llavors aquí anem a agafar les fórmules que sabem. De moment, lo primer és hacer el dibujito. No. Que venga que ya de ahí para allá, bueno, ya no. No, pero vale, acabeu de copiar-ho, sí, sí. La fuerza, ¿no? El treball. Estàs aquí? Sí, es que no diciendo N o... No, és una... Vale. És que escric una mica malament. Si surt una mica... Vale.
A veure aquest, si apliquem el mateix que hem fet abans. Ai, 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 on està això? Energia mecànica. Aquí està. Vale. Sí. A veure si ho fem, a veure si surto. Dibuixem la capsa, que està aquí. I al cap d'un temps està aquí. Per tant, tenim aquest increment d'altura. Vale? Sí? Vaig a intentar fer-ho, a veure si en surt, segons el que us he explicat abans. Sí. 1, 2. Són 2 punts. El treball de 1 a 2 havíem dit que era això, no? En el que he explicat abans, no? Perquè fixeu-vos que aquí una de les coses que diu és que ho fa amb velocitat constant. Si no hi ha canvi de velocitat, no hi ha canvi d'energia cinètica. Però sí que hi ha un canvi d'altura, hi ha un canvi d'energia potencial. I havíem dit que per portar-ho de 1 a 2 era el menys increment d'energia potencial. Anem a veure si surt així. Això seria menys energia potencial en 2 menys energia potencial en 1. No? Sí? És a dir, aquí tinc energia potencial en 1 menys energia potencial en 2. Sí? Vale. L'energia potencial en 1, què és? Quina altura té en 1? Què és l'energia potencial? mgh, no? És això l'energia potencial. Quina h té en 1? 0. Llavors, l'energia potencial en 1 és mg per 0. És 0. I aquí té una energia potencial en 2, que és mg per 10. No? Vale, llavors, aquí, això d'aquí és 0, i aquí tinc menys mg per h, que seria m són 300 quilos per 9,8 i per l'alçada, que són 10. I això què dona? Dona menys 294.000, no, perdó, 29.400 joules. Per què dona negatiu? Perquè, diguéssim, el desplaçament i la força són en sentit contrari, formen 180 graus. Per això és el menys increment d'energia potencial. Vale, aquesta és la primera pregunta. La A. O sigui que l'únic que heu de fer aquí és, quan tens un problema com aquest, aplicar això, que és el que hem vist abans. I ja està. I ara, la B. La B diu la potència útil i el rendiment del motor. Vale. Què havíem dit que era el rendiment del motor? Era el treball útil, vale? Partit per el treball que, diguéssim, en potència, valgui la redundància, pot efectuar el motor.
és el que hem vist abans. Vale? Però el treball, o millor dir, la potència, què és? Treball partit temps, no? Sí? Sí o no? I, per tant, el treball serà igual a la potència per el temps, no? Sí o no? Llavors, anem a veure aquí com ho fem. Això per una banda, però bueno, el que vull que mirem és el següent, o sigui, la potència útil del rendiment del motor. Si el motor té una potència de 3.000 watts, això seria la potència del motor. La potència del motor. D'acord? Això seria la potència del motor. La que està realment, o sigui, la útil, diguéssim, no? No, perdó. La potència del motor, no, la potència del motor. La potència del motor total, és que no ho tinc aquí ben això, seria aquesta. Però diu que té aquesta potència, però realment nosaltres el que estem fent és pujant els 300 quilos d'aquesta manera com hem vist abans, no? Llavors això seria el que realment està fent el motor. Per tant, anem a veure primer. Quin seria, o sigui, ja tenim que la potència del motor serà aquesta. Anem a veure ara... No, la potència del motor és aquesta. Això és el que ens diu que tenim aquí en l'enunciat. Però nosaltres ara, si volem el rendiment, fixeu-vos que aquí posa treball útil, però treball és la potència per al temps. Llavors, diguéssim, podríem dir potència útil per al temps partit potència del motor per al temps. Llavors el temps i el temps se'n poden anar i puc dir que el rendiment també és la potència útil partir la potència del motor. Sí o no? És el mateix. Despejant-ho, sí. Llavors, la potència del motor ja hem dit que són 3.000. I quina és la potència útil? La potència útil serà el treball que ha efectuat el motor per al temps que l'ha efectuat, però el treball que ha efectuat de veritat. Quin treball han calculat que ha fet? 29.400. Partit per en quant de temps ho ha fet? En 30 segons. Això què dona? Això dona 980 watts. Això seria la potència útil. Llavors, jo ara aquí posaria això, que és la potència útil, i això em donaria un rendiment del 33%. Només. S'ha entès o no s'ha entès? Igual no. A veure, el primer apartat simplement vull que aprengueu a utilitzar aquesta fórmula. El treball de 1 a 2 és la diferència en negatiu de l'energia potencial, en el cas d'un ascensor, quan no hi ha canvi de velocitat. El segon punt, hem dit que el rendiment del motor és el treball que podria fer però que no fa, que és el treball del motor. No podria fer-lo però no ho fa, perquè es perd, alguna cosa es perd en calor, i el treball útil és el que realment fa. Llavors, el que realment fa dividit per el que podria fer és el rendiment. Si no hi hagués dissipació, esto seria 1. Bien, però n'hi ha dissipació. Llavors, el treball, o millor dit, la potència és el treball a partir del temps, això ho sabem, per tant, si despejem d'aquí el treball és potència per temps.
òbviament, no? Llavors, si jo aquí poso en treball útil, posa potència útil per temps, i en treball motor posa potència motor per temps, sí? Puc dir que el rendiment és la potència útil partir de la potència del motor. També ho puc dir, perquè T i T se'n van. Ho puc dir. Vale? Llavors, la potència del motor, l'enunciat em diu que són 3.000 watts. M'ho diu l'enunciat. Té una potència de... En l'etiqueta pone eso. Però després, quina és la potència del motor realment per a pujar a aquest ascensor de 300 quilos a 10 metres en 30 segons? Quina és la potència que realment ha fet? Que realment ha necessitat? M'explico? La potència que realment ha necessitat què és? Doncs jo he calculat abans el treball que he efectuat, que són aquest. Doncs agafo aquest treball que he efectuat i en quant de temps l'he efectuat? En 30 segons. Llavors em dona 980 watts. Això és el que realment, saps? La potència que realment ha fet aquest motor per pujar aquests 10 metres en 30 segons. Doncs jo ara substitueixo aquests 980 watts aquí en potència útil, la potència motora que en diuen anunciant, surt d'això. Entonces aquí ya no se le resta calentamiento ni nada, ¿no? Sí. Quin seria el treball que s'ha perdut en un moment determinat, el que es podia haver perdut? La diferencia, ¿no? Del 63%. Efectivament, o sigui, aquí tindries que agafar i dir, pues, tot això, la diferència seria fregament, en un moment determinat, seria fregament. O sigui, si realment el motor està funcionant a tope i no ha pogut pujar més ràpid, és perquè aquest ascensor és una carraca. És una carraca, una autèntica carraca. S'ha perdut molt en fregament i aquello és una polea que va fatal. Per què? Perquè pràcticament de la potència que podria fer és que no n'aprofita un terç. O sea, es muy poquet. Vale. ¿No tiene poca potencia? No, la potencia la tiene. Són 3.000 vatios, bueno, això és el que posa allà, però després no la pot, saps? Vull dir... ¿No tiene mucho peso? No, és que, o sigui, el tema és que, o sigui, si tu agafes, per exemple, i has de pujar una cosa en una politja, d'acord? Tens son avui, Ja et veig que t'adorms. Fem un esforç... Dale una sacudida, tu amigo. Que se ponga... Vinga. Simplement, penseu, si tu agafes una politja, i la politja està superben engrassada, en oli, no sé què, tal, que li fas així, en el dit fas i fa... gira i triga en aturar-se. Llavors tu agafes la politja aquella i poses un cub en una corda i pràcticament tota la força, no?, que tu fas, s'aprofita en pujar allò, va perfecte. Ara, si la politja està mig rovellada, saps, i que fas així i costa de girar, doncs clar, tu tens potència en els braços, no? La teva potència de motor és la que és, però quan intentes pujar estàs quasi més gastant la teva potència fent girar la politja que no en pujar el pes que hi ha a l'altra banda. Això és el que vull dir, no? Aquí el 66% de l'energia es perd en la politja aquesta que està defectuosa. És això el que vull dir. És un ascensor carraca. Vale, i queda... Va, fem uno més, si podem, i ja està. I així... Vale. Fem uno més perquè queda una mica de temps, o si a casa el deixo plantejat, si voleu, i a veure. Vale. El problema 3, ho poso aquí, el problema 3 és un ciclista de massa igual a 60 quilos que circula sobre una bicicleta de 40 quilos sobre una
bicicleta, esto es una tonteria, perquè la veritat és que no sé per què a voltes de massa 40 quilos, l'únic que hay que fer és sumar, tu. Fa força amb els seus músculs i adquireix una acceleració i adquireix una acceleració igual a 1 metre per segon al quadrat, ¿vale? Que manté durant 20 segons. Se pone encima de la bicicleta y ¿vale? Li imprimeix una acceleració durant 20 segons d'1 metre per segon al quadrat. Sabent que a partir del repòs i considerant nul·la la fricció, això és important, la fricció calcula l'energia mecànica adquirida i la potència desenvolupada. Calcula l'energia mecànica adquirida i la potència desenvolupada. La potència que té el ciclista, vaja. La potència desenvolupada pel ciclista. Vale. Per tant... Y considerar nula la fricció. La fricció, sí. O sea, es ideal, va por una carretera flipante y la bicicleta está súper engrasada, no cuesta nada pedalear. Tota la energia que fan els seus músculs pedalejant es transforma en moviment. Se aprovecha al 100%. Al 100%, ¿vale? És aquesta la idea. No hay... Sí, no hi ha dissipació d'essa, no tenim una polícia com la d'abans, no? Clar, però això és... Llavors, aquí simplement pues, heu de representar al senyor ciclista, no? ¿Vale? I hem de dir que la massa, no fa falta fer més, la massa de quan és? De 100, no? Sí, 60 y 40, sí. Que és una tonteria, a voltes ho fa així i diu 60 i 40, però no, mira, no me compliqui la vida con tonteries, ¿vale? Dime el que és. I llavors, això té una acceleració, bueno, això, la persona aquesta imprimeix una acceleració a la bicicleta d'1 metre per segon al quadrat, en una variació de temps de 20 segons. La velocitat inicial diu que surt del repòs, la velocitat inicial és 0, i també ens diu que la fricció és 0. Això serien les dades del problema. ¿Vale? Vale. Per tant, primera, aquí tindrem que el treball efectuat, ¿vale? Com abans, serà increment d'energia cinètica, perquè no hi haurà increment d'energia potencial. No hi haurà increment d'energia potencial. I havien dit que per passar del punt 1 al punt 2, treball de 1 a 2, era això. Era la fórmula que havíem vist abans. Bien. Mos pregunta l'energia mecànica adquirida. Per tant, quina energia mecànica haurà adquirit? Aquesta. Aquesta, perquè no hi haurà variació d'energia potencial. L'altura sempre és la mateixa, la h és la misma. ¿Vale? Aquesta serà la variació de... Per tant, això serà igual a l'increment de l'energia mecànica. En el nostre cas, què és el que es pregunten? Hem de veure quina és la variació d'energia cinètica. Sí? Només això. Vale. Per tant, la variació d'energia cinètica és l'energia cinètica final menys l'energia cinètica inicial, no?
Quina energia cinètica té un 1 si té una velocitat 0? 0, però 0. Vale? Llavors, això és un 0. Quina energia cinètica té el 2? Pues un mig de la massa per la velocitat que porta el 2, que no sé quina és, al quadrat. Aquesta és. Com puc calcular la velocitat que porto en 2? Bueno, acceleració, tiempo, velocidad inicial, hòstia, ho tengo todo. És el mateix que abans, la velocitat què és? Velocitat inicial més acceleració per temps. No? És un MRUA. ¿Sí o no? Velocidad inicial parte del reposo. Vale. Acceleració, 1. Vale? Temps, 20 segons. Vale, 20. Llavors la velocitat són 20 metres per segon. Sí? Aquesta és la velocitat que porta si té una acceleració d'1 metre per segon i 1 metre per segon i està a 20 segons, arriba a 20 metres per segon. No? Bueno, és que ja... Llavors, quina és l'energia cinètica que tindrà al final? Pues un mig de la massa que hem dit que és 100 per 20 al quadrat, que és 400, no? Llavors, això és 50 per 400 i esto da 20.000. 2 per 10 elevado a 4 joules. ¿Vale? Ahí me perdí. En lo último. ¿En qué? ¿En el cálculo? Sí, la energía cinética, claro, aquí la energía cinética, la fórmula es un medio por M la masa y el velocidad al cuadrado. al cuadrado. Vale, un medio, la masa son 100 Vale, y la velocidad al cuadrado la acabamos de calcular. vale. Llavors 20 al cuadrat, pues si haces eso te da 10. Vale. Bien. Que no había caído donde había salido el 100, claro, el 100 salió al principio de todo. El 100 sale de esto. Sí, sí, sí. O sigui que fixeu-vos que aquí l'únic que tens que fer, tens clar, és passo de 1 a 2, per tant, només n'hi ha energia cinètica. Sí, pero claro, también hay que sacar la velocidad. Claro, pero la velocidad es esta fórmula del MRUA. Esto sí que viene del principio de los tiempos. Claro. Hay que acordar. Per això us dic que ara jo crec que el que hem vist ara hem d'assentar el que tenim, fins i tot agafant exàmens, y dient, mira, un problema d'estos, un problema, a ver, aquí hice uno de lanzamiento de no sé qué, ara vino no sé què, anant agafant problemes i anant dient, mira, este és de cinemàtica, este és de dinàmica. I després, el temps que ens sobra, dic, bueno, ara us dono uns quantes nocions de moviment harmònic simple i d'ones, per les preguntes que pot haver. Perquè és que al final se'ns tira el temps a sobre. I heu d'aprovar, això us ho dic, heu d'aprovar. Vale. I després, el segon diu la potència desenvolupada pel ciclista. Potència és treball partit temps. Llavors ja hauré de calcular quin és el treball de 1 a 2. Però si l'acabo de calcular, el treball de 1 a 2 què és? És l'increment d'energia cinètica. I l'increment d'energia cinètica és el que acabo de calcular ara, que és allò, 2,10 elevat a 4 joules. Doncs jo tinc aquí 2,10 per 10 elevat a 4 joules dividit per el temps, que són 20. Bueno, doncs esto, 20 segons. I això ens dona 10 elevat a 3 watts. ¿Vale? No sé si está bien. 20.000 dividido 20, sí, 1.000, claro, 20.000 dividido 20, 1.000. ¿Vale? Mireu si és fàcil, aquest. O sigui, que tu al final el que tens que tindre clar és en el tema que us he dit abans, les 4 fórmules que hi ha, que si de cas mireu-les i les apunteu.